Òscar Morales és tècnic d'intervenció sociolaboral a la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. Anteriorment va ser coordinador de l'àrea d'ocupació i formació, des d'on va coordinar l'àmbit de treball sobre les persecucions per orientació sexual i de gènere de les persones refugiades. Des de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, què és el que esteu fent, bàsicament? Doncs mira, la nostra entitat té dues grans línies d'actuació. Per una banda, és una atenció directa a les persones provinents dels nostres col·lectius, persones refugiades, sol·licitants d'asil i apàtrides, i a més també, com entenem que la gran majoria de les persones extracomunitàries que han migrat al nostre país no ho han fet de manera voluntària, sinó que s'han vist vulnerats molts dels seus drets econòmics, socials, culturals, i s'han vist empeses a sortir, doncs també es va decidir treballar amb persones immigrants. Llavors, nosaltres, dins del nostre treball quotidià, intentem donar un servei d'atenció integral. I llavors, per això, de manera més específica, treballem tot el que serien els temes de primera acollida, servei jurídic, especialment amb persones refugiades i o sol·licitants d'asil, després el que seria també atenció social, tant a través d'assessorament directe i la gestió d'ajuts determinats, com també amb un centre d'acollida per a persones refugiades i sol·licitants d'asil a Sabadell, i després també tot el que seria dins de l'àmbit d'inserció sociolaboral, en el que fem doncs, orientació, intentar suport a la inserció i a l'autoocupació i a algunes accions de formació. I a més també fem tot el que seria la línia d'incidència política i social, que amb això que és el que fem bàsicament, doncs, donar a conèixer quina és la situació de les persones refugiades a Catalunya i a partir d'aquí doncs, també doncs, fer un treball de lobby amb les administracions o amb altres associacions o organitzacions en les que podem compartir algunes finalitats per poder millorar la qualitat de vida de les persones refugiades a Catalunya. En aquesta xarxa que feu a nivell d'entitats, així, una de les coses que veu començar com a línia de treball fa uns anys, uns 4 o 5 anys, si no recordo malament, és tot el tema de les persones refugiades per orientació sexual, no? I que, de fet, tu vas, o perseguides i amenaçades per vulneració dels drets per orientació sexual i identitat de gènere. Llavors, tu vas ser el responsable d'aquesta comissió de treball, una mica... Com veu començar a treballar en aquest àmbit? Abans d'aclarir, doncs bé, va ser una línia de l'entitat i jo vaig ser una de les persones que vaig treballar, sí que vaig representar a l'entitat en alguns fòrums, he col·laborat, però no he estat la persona responsable d'aquest àmbit. Nosaltres, la nostra entitat, parteix d'una concepció àmplia del que seria el dret d'asil. El dret d'asil vindria marcat per la Convenció de Ginebra, on estableix que és una persona refugiada, que és una persona que té temors fonamentats de persecució en el seu país i que no es vol acollir o no es pot acollir a la protecció que li pot oferir aquest país, moltes vegades perquè és el propi país el que persegueix. I n'hi ha, en un primer moment ja, es van desglossar diferents motius, que podrien ser motius tècnics, motius polítics, que moltes vegades es vincula l'asil a temes polítics, però no és exclusivament això, motius també religiosos, persones que es troben enmig d'un conflicte armat, i després ja en aquest moment sí que es va deixar oberta la porta, encara que clar, estem parlant dels anys 50, no es tenia molt, encara no es va considerar ni molt menys que es podrien donar proteccions internacionals pel tema de l'orientació sexual, però sí que ja es va obrir la porta per incloure el tema que seria un grup de sol·licitar asil en funció de pertànyer a un grup social determinat. I llavors, basant-se en aquest supòsit, ja la nostra entitat va fer un treball que després s'ha vist reconegut a nivell de legislació perquè les persones dels col·lectius LGBT que en els seus països d'origen o de residència patien algun tipus de persecució i havien de sortir-ne per no patir greus violacions de drets humans, doncs poguessin trobar alguna protecció a l'estat espanyol. Sempre parlo de l'estat espanyol perquè de moment l'asil és una competència d'àmbit estatal. En aquest àmbit, no, de treball en el col·lectiu LGTB, malauradament
s'està posant de moda com parlar, no, precisament de la vulneració dels drets humans en aquest àmbit, i unes vulneracions no només, diem, d'estat, que en són i moltes, on hi ha molts països on encara la pena de mort pel fet de tenir una orientació sexual diferent o una altra identitat de gènere s'aplica la pena capital, però també una pressió social molt gran i una violència sexual i una violència social molt alta, no? Sobretot en alguns països molt amb lesbianes, però també de forma genèrica contra tot el col·lectiu i també les persones trans. En aquest sentit sí que ens trobem, doncs, per una banda, com tu molt bé has dit, sí que hi ha països en què sí que hi ha una repressió directa per part de l'Estat, que té una legislació penalitzadora, que pot arribar des de penes de presó fins, en alguns casos, a penes de mort. I després, en altres casos, sí que ens trobem també, doncs, que hi ha persones que, malgrat, doncs, estar en un estat en el que fins i tot, doncs, com si diguéssim, la legislació pot ser, com si diguéssim, la legislació reconeix una igualtat o reconeix els drets dels col·lectius LGBT, que és el que passa, doncs, que poder l'estat de dret és tan feble i de vegades també grups socials molt conservadors, doncs, també, doncs, realitzen persecucions cap a aquestes persones, i aquestes persones, doncs, com ja he dit abans, el seu estat de dret és tan feble, doncs, es troben totalment desprotegides, i malgrat trobar-se, doncs, que aquest estat, doncs, té una legislació favorable, doncs, també, doncs, per posar al veure la seva vida en perill, doncs, han de sortir del seu país. En alguns casos, per exemple, estem parlant d'alguns estats, doncs podríem parlar dins d'Europa, un cas determinat seria Geòrgia, per exemple, en el que ens trobem, doncs, que hi ha una legislació totalment en el que no despenalitzadora de tot el que seria els col·lectius LGBT, però que en canvi la persecució cap a persones d'aquest col·lectiu és molt àmplia. Després també dins de les fronteres de la Unió Europea ens estem trobant, el cas més flagrant seria Bulgària, on hi ha Amnistia Internacional, ha fet un informe específic d'aquest país, i després ens estem trobant també, doncs, per exemple, en alguns casos en el que seria, doncs, malgrat haver una legislació despenalitzadora, són les pròpies administracions les que van posar traves, van posar dificultats a la lliure expressió de les persones de la diversitat d'opció sexual o identitat de gènere. Els casos més flagrants dins de la Unió Europea els tindríem sobretot el que serien els països bàltics, en els que cada any ens trobem any rere any, doncs, que hi ha grans dificultats perquè els col·lectius LGBT d'aquests països, doncs, puguin, per exemple, doncs, celebrar les seves marxes d'orgull i del Pride. I després, doncs, de casos, he parlat més centrat molt a Europa, però ens trobem dels dos casos arreu del món. Uh-huh. En quins països, tu has parlat d'això, molt d'Europa, però en quins països, sobretot, esteu treballant arreu del món? El tema d'orientació de nosaltres, abans de començar, vull fer també un breu esment, que és que, clar, nosaltres a nivell general no podem generalitzar el tema, no tenim dades de conclusió de quins de tots els casos que es presenten a les sol·licituds d'asil, que es presenten a l'Estat espanyol, doncs en quines d'elles hi ha involucrades temes d'orientació sexual o identitat de gènere. Perquè, clar, el que seria el motiu de per què la persona sol·licita asil, dic, l'OAR, l'Oficina d'Asilo Refugio de l'Estat espanyol, depenent del Ministeri d'Interior, el considera confidencial, i per això no tenim dades definitives. Nosaltres, també, en el dia a dia... Perdona que talli un moment, sí. Fem un incís, però a banda d'això, també és veritat que en el cas de violència sexual contra les dones també passa això, no només perquè sigui una dada, diem, que no es comunica, però sí perquè sol quedar com un motiu al qual no s'ofereix refugi, no? I que a més s'utilitzen altres vies abans que utilitzar la real. Amb aquest ens trobem amb algunes dificultats. La primera, estàvem parlant del tema de que no teníem dades. Llavors nosaltres en el dia a dia sí que ens hem trobat persones, doncs, a diferents països, d'alguns països d'Europa, com podia ser Geòrgia, després ens hem trobat també persones del Magreb, del nord d'Àfrica, sobretot d'Algèria, del Marroc, algunes persones de Medi Orient, de l'Europa, que seríem, i després també d'Amèrica. D'Amèrica, bàsicament d'Amèrica Llatina, i també ens trobem, doncs, el que serien persones homes gais, dones lesbianes, i sobretot dins d'això el col·lectiu que està més desprotegit seria quan estem parlant de persones transsexuals, sobretot de dones transsexuals.
i en països, diem, no, que no siguin del Magreb, països africans, on precisament està havent-hi un revifament de la violència contra el col·lectiu. Nosaltres, clar, una cosa és també que sí que tenim constància d'aquesta persecució a partir del treball, però clar, casos concrets ens sembla que el que seria de l'Àfrica subsahariana ens hem trobat algun cas. Només ens han arribat a les nostres oficines o hem atès una parella de noies que eren dels països d'Àfrica Central, sí, d'Àfrica Central, eren de Congo, de la República Democràtica de Congo i de Camerún. En alguns casos, són casos molt específics. I després també, quan estem parlant de dones trans, sobretot ens estem de tots els països d'Amèrica Llatina, bàsicament de Colòmbia, perquè també doncs, és un dels països amb major població, dins de Latinoamèrica, però també d'altres, des de Panamà, Venezuela, Brasil, etc. Entre les vostres activitats també feu molta sensibilització i el que, per exemple, quan veu fer tot aquest treball, veu fer una publicació on mostreu precisament la realitat de les persones perseguides per orientació sexual i identitat de gènere. Sí, doncs en aquest cas nosaltres vam endegar, en el 2007 es va fer la primera publicació, dins d'una línia de treball que teníem oberta, com ja he explicat abans, que seria el de donar a conèixer altres formes de persecució. Motius que normalment ens hem trobat, que normalment l'asil es relaciona sempre amb temes asil polític. I llavors nosaltres amb aquesta línia de treball sí que es van voler donar a conèixer altres formes de persecució, com podrien ser el tema d'orientació sexual i identitat de gènere, però també d'altres a nivell religiós i de gènere. I llavors, a partir d'aquí, el 2007 es va fer una publicació en el que, per una banda, aquesta publicació, que la podeu veure a la nostra web, us la podeu baixar directament, es va fer un recull doncs, tot el que seria, primer, doncs, una introducció aclarint diferents conceptes, a partir d'aquí, doncs, esbrossar quina era la situació en els diferents països dels 5 continents, en el doncs, que es veu també doncs, que hi ha, per desgràcia, en aquest moment, més els que hi ha alguns avenços molt importants, doncs continua havent-hi una persecució generalitzada als col·lectius LGBT als 5 continents, i després també doncs, quina protecció a nivell internacional i dins de l'estat espanyol s'estava oferint a les persones sol·licitants d'asil per aquests motius. I llavors nosaltres, com ja he comentat, la primera edició es va fer el 2007 i el 2013, a febrer d'enguany, sí que es va actualitzar tot el que seria aquell treball que s'havia fet, tant a nivell de legislació i com doncs, també mirant la situació en aquells països. I a partir d'aquí doncs, sí que hem pogut veure que malgrat un avanç, s'ha donat un avanç molt espectacular, no? Doncs que hi ha alguns països, sobretot a nivell, estaríem parlant el més gran de la Índia, no? En el que sí que hi ha un avanç i cada cop hi ha més països amb una legislació despenalitzadora, doncs al tenir també els col·lectius LGBT major presència, doncs també s'està fent més visible la seva persecució. I després també moltes vegades fem esment als països perseguidors directament, però després també no hem d'oblidar l'altra realitat que serien quin tracta els països receptors d'aquests sol·licitants d'asil, d'aquestes persones que cerquen refugi, doncs donen a les persones refugiades i en concret a les persones LGBT. I això, per exemple, a Catalunya o a l'estat espanyol, bueno, hi ha una realitat que diem ha obert portes a que moltes de les persones perseguides per orientació sexual o per identitat de gènere puguin venir i viure amb una certa llibertat, però, però possiblement clar, això és una qüestió molt simple i hi ha molts matisos en aquest àmbit. Ens estem trobant per una vegada doncs, que sí, doncs, malgrat no, dins de, a nivell institucional sí que es va voler fer un treball de reconeixement doncs, que l'estat espanyol fos un estat capdavanter en el que seria la igualtat de drets no, de les persones LGBT i fins i tot incloent, que això sí que s'ha de valorar de manera molt positiva, doncs, dins la persecució per orientació sexual i o de gènere, la llei d'asil que es va fer el 2009, això seria doncs, a nivell legal. Però després ens estem trobant doncs, que les persones sol·licitants d'asil, tant sigui per altres motius com els que directament ho sol·liciten per temes d'orientació sexual o identitat de gènere, es troben amb moltíssimes dificultats en el reconeixement de la seva persecució.
i després doncs, que a partir d'aquí, doncs, si no se'ls reconeix, no se'ls dona cap tipus de protecció. No se'ls dona ni l'estatut de refugiat o altre tipus de protecció. I llavors què ens trobem? Amb les persones LGBT moltes vegades ens trobem amb un afegitó important, que la persecució no ha vingut directament per part de l'Estat, sinó que ha vingut per altres grups socials. I llavors ens trobem molts casos en el que aquesta persecució és molt difícil que es provi i malgrat doncs, ser bàsica i quedar molt clar que aquesta persona l'ha patit, doncs que dins de l'OAR, l'organisme institucional que s'encarrega no, doncs, a tramitar les sol·licituds i de, a partir d'aquí i de coordinar tot el que seria la concessió o com seria la concessió de negació dels estatuts de refugiat, doncs ens hem trobat com parteix d'uns criteris molt estrictes, ens trobem que moltíssimes vegades aquestes persones doncs, no veuen reconegudes la persecució que han patit en el seu país d'origen. He començat a parlar de Geòrgia perquè és el primer cas que m'ha vingut al cas i ens hem trobat moltes vegades doncs, alguns joves de Geòrgia que han hagut de sortir del seu país, que han patit una persecució molt gran, han patit un rebuig social tant per la seva família doncs, com que seria per el conjunt de tota la societat, però com en el seu país, per exemple, doncs, a nivell legal doncs, no hi ha cap tipus de normativa penalitzadora, doncs els s'ha dit moltes vegades doncs, que no se'ls concedeix. O moltes vegades també altres dificultats que ens hem trobat en alguns casos flagrants, com podrien ser persones a l'Afganistan, de Cuba, en alguns casos també, d'Algèria, doncs que a nivell del criteri, doncs, com sempre es parteix d'aquest criteri molt restrictiu i com el tema doncs, de l'orientació sexual doncs, no és una cosa explícita, doncs s'ha denegat la protecció perquè a partir d'aquí doncs, la persona responsable de portar aquest cas va decidir doncs, que ja no tenia prou criteri per saber que la persona, l'orientació sexual, perquè quedés clara l'orientació sexual d'aquesta persona. Sempre partint dels que, clar, les que es discriminen fins ara sempre ha estat orientacions homosexuals o bisexuals. Llavors, una cosa és tot el tema de sensibilització social, uh-huh. No? Perquè és una feina, si vols, molt... Bueno, clar, molt d'anar teixint. Molt de poc a poc, uh-huh. D'anar teixint, d'anar fent xarxa, de treballar amb entitats, sí. que es veu poc, que es veuen aquests informes diem que, uh-huh. que aneu fent, però que socialment no es veu gaire. Clar. I vosaltres, clar, treballeu en xarxa amb tot el col·lectiu LGTB uh-huh. d'aquí, però a més, clar, també heu portat persones que han fet bueno, activisme al seu país, uh-huh. que de fet sí. eren en alguns casos persones refugiades i que explicaven també la realitat d'aquests països i que han ajudat també a sensibilitzar aquesta societat, diguem, tan avançada no? com, sí. com la nostra en l'àmbit de drets, però sobretot a ser conscients de la manca de drets humans amb un dret, diguem, tan bàsic com és el dret a l'orientació sexual. No? Uh-huh. I llavors és això, estic plenament d'acord amb el que tu has dit, i llavors aquí ens trobem doncs, que també, si en els nostres països ens trobem doncs, que a nivell legal i ara fins i tot aquí podríem dir que a nivell social hi ha un grau d'acceptació molt alt no, de les persones al col·lectiu LGBT, encara doncs, que sempre es pot millorar, doncs, també dir que el següent pas seria doncs, per una banda doncs, estendre a tot el món, no, sobretot a partir dels organismes internacionals, a través dels grups, no, de fer pressió perquè a partir d'aquí doncs, que hi hagi també, doncs, que per una banda a nivell legal hi ha una despenalització i després també una major acceptació a nivell social i una persecució de les pràctiques repressives, però després també el següent treball seria vetllar perquè les persones que arriben aquí, que a més estem parlant d'un nombre ínfim, doncs rebin totes les garanties doncs que no seran perseguides, que es reconeixerà aquesta persecució i que després moltes vegades també, no estem parlant de l'estat espanyol, però també d'altres, doncs que no se'ls retorni en el seu país d'origen. Perquè també la igualtat plena no es podrà donar si no es reconeix a tothom aquesta l'opció doncs, a poder, com es diu al nostre informe, no, a escollir la seva sexualitat. Uh-huh. I no es respecten aquestes garanties? És un col·lectiu ínfim i el que volem és que es respectin allò que es donin garanties, no es respecta. Clar, doncs en principi és doncs, el que us he dit moltes vegades, no? Ens estem trobant doncs que com estem partint, ja parlo directament del cas de l'estat espanyol, no? Doncs que per una banda ens hem trobat casos en el que, com no, a veure, com no es pot fer
un examen directe, doncs d'una avaluació directa, doncs que comprovi, no?, que la persona tingui un criteri o totalment objectiu, segons aquest instructor, de quina és l'orientació sexual d'aquella persona, doncs davant el dubte prefereixo dir que no. I amb això pot semblar així molt, molt clar, però estem parlant de persones, doncs, per exemple, de països com d'Afganistan, com d'Algèria, en el que tu significar-te com a persona LGBT et pot comportar la mort, fins i tot la mort, o com a mínim la persecució i l'ostracisme social. Això per una banda. Després també estem parlant en altres països, doncs, que clar, moltes vegades també s'estem trobant, doncs, que clar, la persona arriba aquí, no hi ha prou garanties, i llavors a partir d'aquí, doncs, la persona pot ser expatriada. Ara estaria parlant, em ve al cap també, doncs, fa, no sé si el 2000, finals del 2011, començaments del 2012, un noi algerià que es va posar en contacte, ara s'explica un exemple de xarxa, es va posar en contacte amb una entitat LGBT d'aquí de Catalunya, aquesta entitat es va posar en contacte amb nosaltres i a partir d'aquí es va fer un assessorament online perquè aquesta persona, si volgués arribar a l'estat espanyol, doncs quin és el seu procediment per sol·licitar asil. Aquesta persona ho va fer, va arribar aquí, va poder, al final va arribar, però que clar, com no tenia la visa, directament no es va recollir la seva protecció d'asil i la persona va ser deportada al seu país d'origen. Déu-n'hi-do. Doncs estem parlant d'aquest cas i llavors, doncs, quan tu ens estaves parlant del tema de quan del treball en xarxa, doncs bàsicament el treball en xarxa en què consisteix? Per una banda, a donar a conèixer aquest recurs que s'estem trobant fins i tot ara. Vam començar ja fa molts anys, però encara no hem aconseguit que com a mínim totes les persones que treballen amb persones nouvingudes coneixin què és el dret d'asil i a partir d'aquí doncs, puguin veure de les persones que veuen cada dia quines d'elles es podrien beneficiar d'aquesta protecció, que moltes, malgrat tot el temps que ha passat, ens hem trobat que encara no hi ha un coneixement ple. I a partir d'aquí doncs, treballar i amb el col·lectiu LGBT, doncs, per una banda, doncs, persones que ja estiguin aquí, doncs, que es puguin determinar en alguns casos que es poden, si es poden acollir o no, i després també doncs, com a partir de tot el treball institucional i d'associacions que s'ha fet a l'estat espanyol, doncs, també hi ha aquesta visibilitat i moltes persones, hi ha moltes persones refugiades o que han patit persecució en el seu país que han decidit en el seu moment doncs, voler-se instal·lar aquí a l'estat espanyol perquè en principi doncs, es pensaria doncs, que tindríem plena garantia de poder veure la seva sexualitat amb total normalitat. Doncs, a partir d'aquí, doncs, informar aquestes entitats perquè puguin al mateix temps informar les persones que es posin en contacte amb elles doncs, quins serien els passos a seguir.